Hola a totes, benvinguts i benvingudes. Aquí estem una altra vegada a la Futura Channel, al nostre canal de transformació transmèdia. I estem avui amb la Pablo Ramos, que li farem una molt bona entrevista al Guille, al Guillermo López, un dels activistes per la qualitat de l'aèria més actius a la ciutat. Aquest any ha donat un pas i aniràs de número quart a les llistes de Barcelona en Comú. Així és. Hola, Pablo. Hola, Dani. Bueno, gràcies per tenir-me aquí. No, res, gràcies a tu per venir, Guille. Recordeu també que ens podeu escriure al xat, us anirem llegint, us anirem contestant, podeu preguntar-nos tot el que vulgueu, us animem a participar. I també recordar-vos que ens podeu seguir a totes les xarxes socials, @lafuturachannel, i si teniu qualsevol dubte també us recomanem mirar la nostra web, que és lafuturachannel.net. I comencem amb l'entrevista amb el Guille. Doncs, hola Guille, com estàs? Hola. Et presentem una mica per qui no et conegui. El Guille és enginyer informàtic, has estat molts anys treballant per tot arreu i el 2015 et vas venir a viure a Barcelona, no? Sí. I et vas venir a viure pues, a l'Eixample, ese sitio tan agradable. Exacte. I llavors, bueno, suposo que de fet, empès per l'agradabilitat de l'espai, el 2019 et vas implicar... Ai, el 2019, perdona, no. Sí, el 2019, sí. més o menys, sí. Vale, et vas començar amb les veïnes, imagino, i vau començar a articular l'Eixample Respira, un moviment social que reivindica la qualitat de l'aire, la reducció dels nivells de soroll de la ciutat, un espai públic més per les persones i no tant pels cotxes, Exacte. que també ha estat molt relacionat amb la revolta escolar, Sí. no? Que era unes protestes que han mobilitzat a més de 100 escoles i AFAs de tota la ciutat, reclamant la pacificació d'entorns i tot Exacte. això, no? Exacte. Com bé deies, jo soc de Castelldefels, però als 20 anys ja vaig venir a viure a Barcelona i després d'uns anys vivint a la ciutat vaig tenir la sort, juntament amb la meva parella, de poder anar a viure i a treballar fora. Vam poder viure 6 anys, primer un mig any a Londres, després vam estar 4 anys a Nova York i al final vam estar 2 anys a San Francisco. I el 2015, fa 8 anys, al tornar a Barcelona, ja vam tornar amb els nostres fills, la meva filla petita just acabava de néixer, i vam anar a parar al Rovell de l'Ou de Barcelona, no? A l'Eixample. I ens vam quedar molt parats de la quantitat de cotxes i motos que tenim a Barcelona, de tota la contaminació, de tot el soroll. Més de 350.000 en aquell moment, no? Exacte, que creuen cada dia l'Eixample. Ens vam quedar parats d'aquesta situació, del fet de sortir al carrer i més que carrers tenim autopistes i més si ho comparàvem amb la nostra experiència vivint a aquestes altres ciutats. Si a més mirem l'evidència científica cada cop més extensa i cada cop més contundent de l'afectació en salut que aquest model de ciutat té en tots, però especialment en els infants i a la gent gran, doncs jo crec que queda molt clar que tenim una necessitat de canvi de model de ciutat. I no només per un tema de salut, sinó també per un tema d'eficiència. Al final, Barcelona, la Barcelona real, és una Barcelona que va més enllà dels límits municipals de Barcelona. És aquesta regió metropolitana de 5 milions d'habitants on portem molts anys apostant per aquest model de mobilitat basat en el cotxe, en aquesta fórmula d'una persona a un cotxe, i és precisament per aquesta gran densitat de població que tenim que és on podem apostar pel transport públic, no? A mi molta gent em diu, escolta, si no vols cotxes, vés-te'n a viure a un poble. Però la realitat no és aquesta. Precisament si m'anés a un poble m'hauria de comprar un cotxe. És gràcies a aquesta densitat que tenim a Barcelona que es pot apostar pel transport públic. Clar. Moltes vegades també se'ns planteja aquesta dicotomia entre salut, benestar i progrés. Jo crec que no és certa, no? Al final, Barcelona serà més pròspera i, per suposat, més saludable i més sostenible el dia que hi hagi menys desplaçaments en cotxe. Clar. I ara que et trobes, diguem, en una altra fase segurament, no, de la teva vida, et volia preguntar com estàs, no? En relació també a tot el que comentaves, has passat de
de viure com a activista i ara, d'alguna manera, ho vius com a persona que fa política, no? I et trobes amb gent com el Trias que diu que la pol·lució, que és el que causen els cotxes, no té res a veure amb la contaminació. Com és fer aquest pas, no? I com és reivindicar des d'una llista com la de Barcelona en Comú aquestes idees i com et trobes també? Bueno, personalment no ha sigut una decisió fàcil. Jo ara estava en un bon moment professional. Els programadors, els enginyers informàtics tenim sort que tenim molta feina. També aquests últims 8 anys, des que vaig tornar dels Estats Units, li he pogut dedicar molt temps als meus fills, que ara tenen 8 i 10 anys. Però bé, en el moment que Barcelona en Comú em va fer la proposta d'entrar a les llistes, no deixa de ser el pas lògic, la continuació a tota la feina que he estat fent aquests anys des de l'activisme. Si bé és cert que ara també descobreixo que com a activista la feina és relativament senzilla, no? Perquè t'hi dediques a apuntar el que no funciona i ara el repte és gran, és fer que les coses passin. Però la meva motivació continua sent la mateixa, és fer aquesta Barcelona per les persones, no? Que garanteixi la salut i el benestar de tothom. I bueno, moltes ganes de contribuir a aquest projecte de canvi de model de ciutat. I de la mateixa forma que us dic això, diguem, jo no sóc una persona de tirar la tovallola, però si d'aquí un any veig que no estic contribuint al projecte, doncs no tindré cap problema en fer una passa al costat. Segur que contribueixes molt. Sí. Moltes gràcies. Després, igual tornem a això, però ara et volíem preguntar, o sigui, com la idea de la ciutat, no?, que s'ha construït històricament, o no sé si històricament, però en els darrers segles, potser sí, al voltant del cotxe, hi ha com un tema com aspiracional, no?, darrere del cotxe, i que els que van amb bici, o sigui, que com que té més estatus o està per damunt d'aquella gent que va amb bici o caminant, que a mi, jo crec que sempre, últimament m'he fixat anant amb bici i és com que es concreta en una cosa molt concreta, que a mi em fa molta gràcia, que és que a la zona reservada de bicicletes de davant dels semàfors que hi ha a Barcelona, tots els cotxes i les motos s'hi posen i a la reservada de motos no s'hi posa ningú, no? I és com, hi ha com aquest tema d'això, no? Que la bici és com, bueno, a nivell d'estatus és com que està a l'última i tal. Comparteix aquesta idea de que el cotxe és com... està a dalt de tot de la piràmide de... Lògicament no la comparteixo, però sí és veritat que s'ha fet molt èmfasis en això, no? Diuen que la Margaret Thatcher una vegada va dir que qualsevol persona de més de 26 anys que continuï anant amb autobús no deixa de ser un fracassat, no? Tot així, jo crec que aquestes són unes idees molt antigues, no és cert. És com pensar que, és com continuar vinculant aquesta idea de que una ciutat plena de cotxes és una ciutat d'èxit i quan és totalment al contrari, una ciutat plena de cotxes és una ciutat ineficient, és una ciutat congestionada, contaminada, sorollosa, grisa. Però és veritat que la indústria, i sobretot la indústria de l'automòbil, ha invertit molts diners i continua invertint avui en dia molts diners en fer aquesta propaganda. Ens volen vincular aquesta idea del cotxe a un concepte de llibertat, quan és totalment al contrari. Ara fa uns dies va visitar-nos aquí a la ciutat de Barcelona la Janet Sedit-Khan, que és l'excomissària de Transport i Mobilitat de la ciutat de Nova York, i ella diu una frase i és que al final la llibertat és poder anar a qualsevol lloc precisament sense el cotxe, no? I jo crec que en aquest sentit les noves generacions ho entenen i aposten per la que per mi és la mobilitat del futur, que és la intermobilitat. És que no et lligues a cap mitjà de transport i depenent d'allà on vas i les circumstàncies que vas, esculls el que més t'agrada. A mi m'encanta sortir de casa i tenir un ventall de possibilitats des de l'autobús, des de caminar, des d'agafar un bici o quan també ho requereixo, agafar una moto de sharing o un cotxe, no? Jo tinc família, de vegades marxem tota la família i ens anem tots amb un cotxe. El que seria impensable és fer un trajecte urbà fent servir un d'aquests cotxes de 1.500 quilos simplement per moure'm a mi. Quan tinc una altra opció, com pot ser la bicicleta o el caminar, que és més saludable per a mi i és més saludable també per la ciutat. Totalment. I seguint aquesta concepció, no, de l'ús del cotxe, quines afectacions negatives, no? Perquè has fet com un balanç de per què no, però quines afectacions té per la salut, per la ciutadania i també per la mobilitat als espais, no? Hem vist que a Barcelona en Comú i a Ada Colau han tirat endavant superilles i que han i estan canviant
la mobilitat de la ciutat, per què hem de reduir l'ús del vehicle privat a la ciutat? És per molts motius, no? Començant perquè al final no deixa de ser una minoria privilegiada que fa servir aquest tipus de mobilitat i els costos per tota la societat, per tots els ciutadans, són molt grans. Començant per l'ocupació de l'espai públic. És una dada molt coneguda, però els desplaçaments en cotxe i en moto tan sols són un de cada 4 desplaçaments a la ciutat de Barcelona, això comptant els desplaçaments interns, però també els de connexió d'entrada i sortida de la ciutat. En canvi, si mirem al carrer, el cotxe ocupa la majoria de l'espai públic, tant en carrils com en espais dedicats a estacionar. El 70% o aquí està, no? Exacte. Bueno, només cal sortir al carrer i mirar. Després hi ha un tema que a mi personalment em preocupa molt, que és el tema de la contaminació. L'Organització Mundial de la Salut diu que és la principal causa de mort ambiental, és aquesta, parlant de la contaminació com l'Invisible Killer, no? L'assassí invisible, i a Barcelona, tot i que no patim episodis greus de contaminació, sí que cada dia estem respirant una càrrega tòxica que al final s'acumula al nostre organisme. Hi ha un... Perdoneu que m'extenc una mica amb aquest, però és que jo crec que és important, no? Perquè justifica per què necessitem canviar aquest model, no? Però el Jordi Sunyer, que és un doctor de l'Institut de Salut Global d'aquí a Barcelona, diu que si a Barcelona tinguéssim els nivells de qualitat de l'aire que recomana l'Organització Mundial de la Salut, que no vol dir no tenir cap contaminació, sinó vol dir reduir-ho, es deixarien de produir 1 de cada 3 ictus, 2 de cada 10 infarts de miocardi i 2 de cada 10 càncers de pulmó. La contaminació, per la seva naturalesa, no només ens irrita el sistema respiratori, sinó que també són micropartícules que se'ns posen per tot l'organisme i ens està afectant també el sistema cardiovascular i el sistema cerebral. No ens quedem aquí, després també tenim el soroll, que segons l'OMS és la segona causa ambiental d'emmalaltir i de provocar trastorns. A Barcelona es calcula que el 80% del soroll prové del trànsit, especialment de les motos, i som una ciutat amb moltes motos. Ai, sí, els turs, que estàs al balcó o al bar i sents allà el tuescape. Jo penso, té dret un motorista a creuar el carrer Aragó a les 1 de la nit i despertar centenars de milers de veïns. Això és un dret. I també tenim el problema de la sinistralitat, que vol dir l'accidentalitat. És curiós perquè les ciutats es van crear com a refugi davant de les inclemències i els perills de la natura, però han passat els anys i ens hem portat el perill a dins de les pròpies ciutats. I avui en dia és impensable, no?, que un nen, això de 5 o de 10 anys, vagi sol per la ciutat perquè està posant en risc la seva salut. Amb això, només l'any passat, per exemple, van morir 23 persones a Barcelona i amb això és clau reduir la velocitat. És a dir, no és el mateix un sinistre, un atropellament a 50 km per hora que no a 30. És curiós perquè hem normalitzat aquest model de ciutat quan la ciutat no era així. Hi ha una anècdota del carrer Gran de Gràcia, quan va aparèixer el cotxe a Barcelona, que es va produir un dels primers atropellaments i els veïns, enrabiats, van bolcar i van cremar el vehicle. Perquè, clar, era impensable que aquestes noves andròmines posessin en perill la vida social. Tenim un problema també, i perdoneu que segueixo amb la llista de greuges, tenim un problema també amb el sedentarisme. Som una societat que ens passem el dia treballant a l'oci asseguts i la poca estona que tenim per moure'ns no pot ser que també seguim asseguts. L'Agència de Salut Pública de Barcelona estima que moren tanta gent per falta de mobilitat, d'estar actives, com per la contaminació. Necessitem promoure que la gent camini, necessitem promoure que la gent faci servir la bicicleta. També, i segueixo, tenim un problema en quant a la congestió, no? Jo cada matí, quan sento a la ràdio quilòmetres i quilòmetres de cues a les entrades i sortides de Barcelona, no entenc com hem normalitzat aquest model que no beneficia a ningú. I també tenim un problema de canvi climàtic, d'illes de calor per tota aquesta ciutat, tota asfaltada, i també un problema del cost de l'energia. Ho hem vist amb aquesta última crisi. Tendim cap a un lloc en el què l'energia cada cop serà més clara i resulta insostenible moure 70 quilos fent servir 1 quilo de ferro. 1.000 quilos de ferro. Total. I llavors, allò com per entrar manos a l'obra, com aconseguim reduir
l'ús del vehicle privat, l'ús del cotxe, l'ús de la moto, no? Perquè hi ha qui diu, no, però ens heu de convèncer, o no, però heu de donar alternatives. Llavors, com fem que es redueixi? Quina és la manera més efectiva? Quines bones pràctiques n'hi ha hagut? Bueno, la transformació urbana és clau, no? Aquesta setmana teníem la polèmica per la inauguració del carril bici a Via Augusta i sempre es fa èmfasis en que es perd un carril de cotxes, no? I jo crec que aquí la clau és que no només es perd un carril de cotxes, sinó que es guanya un carril per la bicicleta, pel transport públic, que al final són mitjans de mobilitat molt més eficients. Aquí es tracta de canviar com pensem, com dissenyem els carrers. Hem de passar de carrers dissenyats per moure cotxes a carrers dissenyats per moure persones, perquè al final aquest model antic d'una persona a un cotxe, que és la realitat, no? La mitjana és que cada cotxe va 1,2 persones, és a dir, molt poca gent, no es comparteix el vehicle privat, mai tindrem prous carrers ni prous autopistes. I això no vol dir que el cotxe i la moto hagin de desaparèixer de la ciutat. Jo crec que el cotxe i la moto han de tenir el seu espai, però han de deixar de ser la forma més ràpida i més eficient de moure's per ciutat. I que des de les administracions i des de l'Ajuntament, però no només de l'Ajuntament, no? Perquè al final és compartit amb altres administracions, s'ha d'incentivar l'ús d'aquests mitjans compartits i la mobilitat activa. De la mateixa forma que a inicis de segle es va incentivar la motorització de tota la ciutat i es va transformar la ciutat. Parlant de la motorització i de principis de segle, hi ha un comentari recurrent en relació a les zones baixes emissions i les polítiques transformadores que es duen a terme en relació a això, que és però esto de canviar-se de cotxe, la classe obrera no tal, perquè la gent té cotxes antics. Això com ho podem gestionar? Perquè, clar, evidentment, els cotxes antics són més contaminants i la gent amb menys poder adquisitiu és la gent que té cotxes antics. Bé, jo crec que es fa un plantejament molt cotxecentrista, com tot el que passa en la nostra societat, en el sentit que la classe treballadora, i això ens ho diuen les dades, majoritàriament ja es mou en transport públic, no? Totalment d'acord. Per diferents motius. Principalment és perquè el cost d'adquisició d'un vehicle és molt alt i la majoria no pot assumir aquests costos. Però fins i tot les unitats familiars que disposen d'un cotxe, al final només una persona d'aquesta unitat familiar pot fer-ne un ús. I casualment, normalment són les dones, els joves i la gent gran qui queda exclosa, no? Llavors, moltes vegades pensem en la mobilitat des d'aquesta perspectiva focalitzada en el cotxe, quan la realitat és que la majoria de persones ja a dia d'avui es mouen en transport públic. I gràcies a això, la resta segurament es pot moure amb cotxe, no? Aquests dies es parla molt de la guerra contra el cotxe i jo sempre dic que la guerra contra el cotxe se la fa el propi cotxe. Millorar la mobilitat a Barcelona, apostar pel transport públic, apostar per les alternatives al cotxe, permetrà que quan necessites fer servir el cotxe, perquè tots en algun moment o altre el necessitem, el puguem fer servir, però lògicament des de l'Ajuntament, des de les administracions, s'han d'incentivar polítiques que ens facin fer-lo servir el mínim possible. I ara que, com hem dit abans, ets candidat, i llavors entrant així una mica en matèria de campanya, perles meravelloses que ens deixa la campanya, i moments pel gaudi i pel riure. Xavier Trias va dir l'altre dia que els cotxes no contribueixen al canvi climàtic. Llavors, què li responem al Trias? Jo crec que és obvi que els cotxes contribueixen al canvi climàtic, no? El petroli no deixa de ser massa vegetal i forestal que havia retingut el diòxid de carboni de l'atmosfera i que s'ha anat condensant i que ara, quan un cotxe fa una combustió d'aquesta benzina, s'està alliberant i torna a emetre gasos contaminants, el propi Trias ha reconegut que es va equivocar. De la mateixa forma que ha rectificat i ha reconegut que els eixos verds que considera decent no farà enrere i que és una bona mesura. I jo espero que aviat també reconegui que és un sense sentit no unir els tramvies, uns tramvies que aviat pràcticament des del final d'una línia es veurà l'inici de l'altra. A poc a poc va com assumint una mica. Però és veritat que en aquest debat de la mobilitat és un debat complex i a vegades aquestes solucions populistes
tenen el seu públic, no? I al final aquesta patinada el que demostra és la idees de fons que el candidat Trias té. De fet, em sembla que va afegir després, o sigui, després de dir aquesta barbaritat, va afegir que els arbres contribueixen a la pol·lució, no només que els cotxes... Bueno, també havia promogut reduir els arbres, no? Estem en uns registres històrics de calor i necessitem els arbres perquè mitiguen l'augment de les temperatures, perquè lògicament ens donen ombra i som una ciutat mediterrània i els nostres carrers lògicament han d'haver-hi arbres. Total. També entrant en aquest plànol, no? Ja en el més polític, tu has sigut crític també en algunes polítiques que s'han fet de l'Ajuntament, entenc també des de mobilitat, que quan estaves, bueno, ja estàs, entenc, a Eixample Respira o Recuperem la ciutat. Jo no estic. Per incompatibilitat, sí, no? Clar. Trobava que no era compatible. I en aquest sentit ara si Barcelona en Comú guanya les eleccions formades part de l'equip de govern, a què es deu aquest canvi i quines polítiques creus que es podrien dur a terme a partir d'aquest 2023? Bé, jo crec que Barcelona en Comú, primer de tot, és cert, jo vaig ser molt crític amb Barcelona en Comú inicialment, perquè crec que s'havia i s'ha d'anar més enllà dels plantejaments. També després, amb el pas del temps, m'ha donat de la complexitat de governar i tirar endavant propostes en aquesta ciutat, també considerant que ha sigut un govern de coalició. Així i tot, els reconec el mèrit de certes transformacions, aquestes autopistes urbanes, no, que deia a l'inici, aquesta avinguda Meridiana que s'ha canviat completament, l'avinguda Diagonal, Via Laietana, així i tot, encara ens queden molts reptes. Sí que és veritat que a l'Eixample guanyem Consell de Cent, aquest eix verd i pacificat, que és molt necessari, no? Perquè teníem moltes rambles verticals per caminar. Al final, Barcelona, si som una ciutat, és de caminants, i ens faltava una rambla horitzontal per poder caminar tranquil·lament i de forma saludable. Els experts, els ambientòlegs, quan els hi parles de la contaminació, el primer que et diuen és no caminis per carrers amb molt de trànsit. Fins i tot et recomanen que no t'atansis a la calçada, sinó que intentis allunyar-te, perquè al final la contaminació té molta capacitat de dissipació i a poc que et distàncies ja es redueix substancialment l'exposició, no? Jo crec que Barcelona en Comú i el projecte que representa ha de continuar amb aquesta via, és un tema de salut, és un tema d'eficiència, com deia, i també perquè al final no s'està inventant res de nou, és el que estan fent totes les grans capitals europees, ho està fent París, ho està fent Londres, ho està fent Nova York, i Barcelona sempre ha sigut una ciutat pionera en liderar aquest tipus de transformació. Ho va ser Cerdà, quan Barcelona tenia un problema de salut pública i vivia confinada dins les muralles plantejant l'Eixample, i l'Eixample ara torna a tenir un problema de salut i és el moment de continuar amb aquestes transformacions. I més amb aquest marc d'emergència climàtica que ens hem de corresponsabilitzar i no ens podem excusar en posicions immobilistes. I ara deies com que descobries amb el pas del temps i tal, que la governança és molt complexa, que és veritat que no es va tot lo ràpid que es voldria, però que hi ha moltes complexitats, que hi ha moltes resistències. Llavors, aquestes resistències, diguem-ne, aquests poders a l'ombra que van allà estirant de la corda per intentar frenar una transformació urbana que va en favor de la gent, qui és aquesta gent? Per què saben que és una cosa positiva? Per què hi estan en contra? Per què aquestes resistències? No? Que al final que el Consell de Cent sigui un carrer més agradable. Per què hi ha com una resistència contra això? Bé, jo voldria ser conciliador en aquest sentit. Jo crec que davant del gran repte de la transformació urbana i de canviar la mobilitat, no podem avançar si fem una guerra de bandos. I d'aquests anys que he tingut l'oportunitat de reunir-me amb molts partits i amb moltes entitats, també el que te n'adones és que quan a diagnòstic tots compartim aquest diagnòstic i aquests objectius. L'evidència és prou clara com per no afrontar el repte que tenim.
si mirem ara, per exemple, la campanya electoral, és molt simptomàtic que, més enllà de la crítica fàcil al model que planteja Barcelona en Comú, no s'està plantejant cap model alternatiu. I sí que és veritat que al final cada partit té unes diferències de velocitats i sí que és veritat que alguns tots són excuses per no avançar i acabant en posicions molt immobilistes, però aquí al final ha de ser la ciutadania, els veïns i les veïnes, que decideixen qui prefereixen i quina velocitat de canvi prefereixen. I com us dic, és que no ens estem inventant res aquí a Barcelona, no és el que estan fent totes les grans capitals. En aquest sentit, amb canvis que poden semblar i poden tenir molta oposició, tenim un claríssim que és el peatge urbà. Com el podem aplicar? En què consistiria? Quins terminis necessitem? Com ha funcionat d'altres ciutats europees on això s'ha fet? Bé, estem estudiant aquesta mesura i l'estem estudiant com seria la millor forma d'implantar-la a Barcelona. Nosaltres preferim no dir-li peatge urbà, el nom que ens agradaria fer servir és taxa anticongestió. És una mesura que s'ha implantat amb èxit a 14 ciutats europees i que consistiria en taxar l'ús del vehicle privat per circular dins la ciutat per aconseguir l'objectiu que portem parlant durant tota aquesta entrevista i és reduir el nombre de desplaçaments en vehicle privat dins la ciutat. Aquí la virtut d'aquest esquema és que no es tracta de prohibir l'ús del cotxe, sinó de racionalitzar el seu ús. Els experts ens recomanen que més enllà de la transformació urbana ens cal també mesures estructurals. Ara estem regulant més aviat per congestió i necessitem regular en origen. Al final, com us deia abans, aquí del que es tracta és que puguis fer servir el cotxe quan realment el necessitis, però t'incentivi a fer-ho el mínim possible. És una mesura complexa que hem de pensar bé, que hem de dissenyar encara millor per no deixar ningú enrere, però el que està clar és que aquestes 14 ciutats europees que l'han implantat, tothom ha sortit guanyant, també els conductors, i que cap d'elles s'ha fet enrere. I ara que estàvem parlant d'aquesta mesura concreta, quines altres mesures creus que s'han de dur a terme per reduir l'ús del cotxe? Jo crec que hem d'apostar clarament per la bicicleta i sobretot amb el seu component metropolità. Hi ha una dada que és molt interessant i és que a l'AMB, a l'àrea metropolitana de Barcelona, el 80% dels desplaçaments són de menys de 10 quilòmetres, una distància que amb la infraestructura adequada i apostant també per la bicicleta elèctrica, molta gent podria apostar i fer servir la bicicleta. Actualment a Barcelona tan sols un 3% de la mobilitat es fa en bicicleta, quan si ens comparem amb altres ciutats europees semblants a Barcelona, com París o Hamburg, ja estan en un 10%, per no parlar d'Amsterdam o Copenhague, on la majoria de gent ja va a la feina a estudiar en bicicleta. També creiem que s'ha d'apostar per una millora de la xarxa d'autobusos, augmentar la freqüència, augmentar la velocitat. Tenim uns autobusos urbans amb una de les velocitats més lentes de tota Europa. Hem d'apostar també pels busos interurbans, que és la categoria que més ha crescut en els últims anys, ampliant i millorant les estacions, fent carrils bus d'accés exclusiu a la ciutat. També apostar pels parks and rides, que ens permetin aquesta intermodalitat que deia abans, no? Si no tens una estació, agafes el cotxe, t'apropes a l'estació i des d'allà agafes el tren. També els parks and rides pensats no des de la perspectiva exclusivament cotxecentrista, sinó també de la bici. Aquesta setmana feia una estació sobre la bici i la regidora de mobilitat d'Amsterdam ens deia que als Països Baixos el 40% de la gent que va amb tren ha anat fins a l'estació en bicicleta. Al final és molt més eficient un pàrquing de bicicletes que no un pàrquing de cotxes. I ocupa menys espai. Exacte. I també un altre problema que hem d'afrontar és aquesta ciutat envaïda de furgonetes fent el repartiment a domicili, fruit del comerç electrònic. Fa molt temps que es parla de l'entrega d'última milla sostenible, però s'ha de fer una realitat. Fer centres d'entrega de mercaderies i des d'allà o bé que els veïns i veïnes vagin a buscar el seu paquet o de forma sostenible, amb bicis, amb tricicles, es faci aquest repartiment a domicili. Molt bé, doncs ja estem quasi acabant i per això et faré una pregunta.
que intentaré respectar que estem en període, encara no estem de campanya pel tema de demanar o no el vot, però sí per què creus que la gent, la ciutadania, ha de fer suport a la candidatura de Barcelona en Comú, la gent d'esquerres d'aquesta ciutat, i no a altres candidatures d'esquerres, o que es fan dir d'esquerres, com el PSC o Esquerra Republicana, o la CUP? Bueno, el PSC, començaré per lo fàcil, no? El PSC jo crec que s'ha d'aclarir, no? Ha fet unes propostes que clarament... Ecologistes però a favor de l'ampliació de l'aeroport. O d'un macrocasino, Sí. o una aposta per al cotxe, no? Amb la variant. S'ha d'escollir, no? I amb el PSC s'han impulsat moltes mesures de transformació de govern, però després estan fent unes propostes que jo crec que no són unes propostes d'esquerres. I en quant a la CUP i Esquerra Republicana, que serien partits on jo perfectament em podria haver sentit còmode, constato que Barcelona en Comú, a diferència d'ells, segurament sí que té un model clar de model de ciutat, i no només això, sinó que veig una clara voluntat per portar-lo a terme i per portar-lo endavant. Molt bé. Que bé. Llavors, ara per acabar, et fem una pregunta que és una mica genèrica, una mica anant a d'olla i tal, l'estem fent aquesta temporada a tots els convidats. Sí. I bé, sembla que estem en un moment històric, que estava ple de moments històrics, hi havia aquell meme que era com una nena allò, en plan, la pandèmia, la guerra, no sé què, tal, prou. I, bueno, això, no? Que sembla que estem en un canvi d'època que se viene o que ja està aquí, que ja està succeint, i com ho podem fer perquè aquest canvi sea para bien? Com arreglem el món? Molt ambigu, Sí, pàgina en blanc. ficat a punt, va, sí, llavors ens serveix qualsevol resposta. Doncs, si bé és cert que jo aquests últims anys he estat com molt obstinat pel tema de contaminació, últimament hi ha una nova preocupació, com suposo que ens està passant a tots, que és la del canvi climàtic. Aquest últim any, amb aquest augment tan bèstia de les temperatures, amb aquesta sequera que estem patint actualment, ja constata que el canvi climàtic no és una cosa de futur, sinó és una cosa que ja passa avui en dia. Hi ha una dada que per mi em va sorprendre molt, i és que l'últim any, l'any 2022, a Barcelona va haver-hi 76 nits tropicals. Són aquestes nits que el termòmetre no baixa de 20 graus i que els que no tenim aire condicionat a casa és que no pots dormir directament. Si mirem el registre històric fins als anys 80, només es produïen 20 nits tropicals cada any a Barcelona, és a dir, estem 4 vegades, quasi, pràcticament. Llavors, per mi aquest és el gran repte que té Barcelona i a escala global que tenim tots els ciutadans a afrontar en els pròxims anys. Crec que aquest ha de ser el fil conductor de totes les polítiques públiques, incloses la de l'Ajuntament, i que la clau és que hem de fer una transformació de fons. Hem de canviar la idea de progrés, trencar amb aquesta vella idea tan capitalista del creixement infinit i incorporar nous indicadors de desenvolupament. En definitiva, hem de fer de Barcelona no només un referent de transformació urbana, de polítiques urbanes, sinó també de canvi de model. Als anys 70, és a dir, fa 50 anys, vam tenir una altra crisi, la crisi del petroli, i Amsterdam o Copenhague van aprofitar per transformar la seva mobilitat, les seves ciutats. Jo crec que hem de fer d'aquesta crisi climàtica la nostra oportunitat per impulsar i fer un canvi de model. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies, Guille, per acompanyar-nos avui i per tot el que ens has comentat, perquè creiem que el futur és verd i ha de ser-ho perquè ens va la vida en això. Perfecte. Moltes gràcies. I pensem al Reaccionando? Sí. Estos son casas y las casas deben de
niños. Pero no Entrar por hemos las hecho. ventanas, no sé qué. Ahora no. Pero Allá antes tampoco. Estábamos yo hablando. no sé lo que hacíais, pero estabais muy mal sentados. Yo lo que os digo es que os tenéis que respetar y os tenéis que aprender a quereros y a respetaros desde el amor. Y cuando ya os queráis de verdad, os casáis y tenéis todo el sexo que queráis. Pero antes no, porque después hay heridas y hay disgustos de separaciones. Porque el sexo es una cosa muy íntima entre las dos personas y cuando dos rompen es lo que más cuesta. ¿Para qué viene esto? Sí, estábamos sentados uno enfrente del otro. Yo os lo digo para que Vale, se os, vale. si os Tranqui, pasa. tranqui. Para que por favor, que sois muy jóvenes y sois buena gente. Sí, sí, Y sí, es verdad, sois buena gente. sí, sí. Entonces, vigila. Vigila. Tranquila, que ¿Tú eres española? Tranquila. ¿Y tú dónde eres? latinoamericano. Vale. Vigila, no te quedes embarazada. Que después te quedarás con el bebé y llorarás. Y te harán abortar y tendrás una herida mayor. Porque te verás una lesitud que no lo podrás llevar bien y no te querrás ir y tendrás que abortar. Y es muy duro el aborto. Son heridas que quedan para toda la vida. Psicóloga Con también es. depresiones y no saben por qué y muchas vienen por abortos que han tenido sin querer. tú- O queriendo. Sin querer ya cuesta y queriendo todavía más. Claro, claro. Entonces, vigila. Sí. Porque la mujer es la que la sufre. Los hombres les da igual. Y tú pierdes la virginidad y lo pierdes todo. Vale, gracias. No, es así. ¿Cómo os llamáis? Así es. María. Socióloga, es también socióloga. Vale. Pues María, llevas el mismo nombre que yo. Así No que me llamo mejor, María. ¿eh? Tampoco te importa cómo me llamo. Ah, bueno, voy a rezar por ti, no pasa nada. Si no quieres saber tu nombre, no Ya está pasa hecho. nada, solo para rezar por ti. Solucionados. Es que, o sea, no tiene fin esta ¿Tienes una medallita a señora. la Virgen o no? Ya tengo, gracias. Sí. Sed buenos. Cuidaos. Y te lo digo porque he visto muchos casos. Después- Trabajadoras sociales también. Pau, O sea, es que... que señora, es usted muy pesada. Es lo que es. Madre meva. mare meva. Eh, Al matrimonio, si no, no... Luego cuando lleguéis al matrimonio ya podem fer... Sí, no sé, o sea, vale, porque, o sea, yo qué sé, porque nos lo cogemos un poco con humor, porque no hay otra cosa, pero això és assetjament a l'espai públic, és que no té un Sí que ho altre és. nom. Deia Keisio que de ahí al matrimonio, sin saber comer un coño, nadie sabe tratar a la rima como el Keisio Toño, ¿no? Pues Sí. aquesta senyora no està d'acord, creu que... Bueno, en moltes coses, no? M'ha agradat molt els teus comentaris. Perquè era totalment multidisciplinar, no? Sí, sí, O sigui, era- sabia de tot. Sabia de tot. Era una... Era sexóloga, socióloga, trabajadora social, psicòloga... Bueno, no sé, és com... Ningú t'ha demanat l'opinió, són dos xavals asseguts al parc o una plaza, donde es como... Pero, o sea, es como los trolls de Twitter versión analógica, ¿no? Una mica es como, mira, si no t'agrada el que està passant, passa. És com, la ciutat és molt gran, hi viu molta gent, no fotis la turra... Bueno, no sé, és com... Es que no hay por dónde cogerlo, señora, es usted muy pesada. És molt pesada. Passem al Sí, sí, següent. en fin. España, país de viejos, A la porque otra. no tenemos niños. Los datos son difíciles de creer. En 3 de cada 10 hospitales españoles solo se atiende un parto al día. Somos el segundo país de Europa con el índice de natalidad más bajo. A este paso se cierran maternidades. A este paso sobran pediatras. A este paso, ¿qué país más triste se dibuja en el horizonte? ¿Qué es lo que pasa? ¿Qué es lo que ocurre? Razones mil Nadie y reales. piensa en los niños. El problema del trabajo, el de la vivienda, de no poder edificar un futuro de cierta estabilidad. Pero todo eso Pero no da eso igual, siempre es porque... Es que... En todos los casos, o en muchos también son excusas. Si nos ha pasado a todos se nos ha puesto esa pelota en el estómago. ¡Ay, madre mía, niños! Tú no. ¡Qué vértigo! ¡Qué responsabilidad! Más obligaciones, más gastos, más sufrimiento. Sí, sí, más sufrimiento. En definitiva, hemos sentido que nunca es el momento. Reconozco que para traer a un pequeño a este mundo hay que ponerle un punto de locura, pero siempre lo ha sido. Si te lo piensas, no lo haces. Al menos en mi caso, vaya si mereció la pena.
Pues molt bé, carinyo, pues felicitats. Un aplaudiment per aquest presentador de televisió que deu cobrar una pasta i que diu que Espanya és un país de viejos. Començant per tu, carinyo mío, que has fotut una turra boomer que no has por dónde cogerla, també t'ho dic. I la posició, ahí, una mala butxaca. I bueno, jo vengo tal, perquè el problema és que els joves, sempre el problema és els joves. És a dir, mai ningú assumeix les seves responsabilitats envers res. No és que el lloguer i una hipoteca ja ni ens l'imaginem. El nostre imaginari no està tenir una hipoteca, poder emancipar-nos en llibertat, poder tenir un projecte de vida sòlid amb una feina sòlida, sinó que tot el contrari, vull dir, la nostra generació, i això ho diu molta gent, és una generació que ha viscut en pitjors condicions laborals i socials i de projecte de vida que els nostres pares, però amb una molta i millor qualitat de vida en relació a que tenim mòbil, tenim no sé què, i ja per això ens donen i ens diuen que pel fet de tenir tot això, d'haver poder estudiat, doncs estem molt millor. I no, chico, nos han mentido, nos han engañado, ens han dit que estudiant ens menjaríem el món i ens estem menjant una merda. Sí, a més a mi em fa molta gràcia perquè hi ha com un tema de... no, hi ha com tota una sèrie de problemes estructurals, però això, bueno, la majoria de casos són excuses perquè no volen, perquè els joves són uns hedonistes, són uns individualistes, són uns quantos tal. És com, mira, és que igual hi ha gent que vol tenir fills i no pot, però és que igual també hi ha gent que no vol tenir fills i no passa res. I si anem cap a una societat on hi ha altres maneres de desenvolupar la teva vida que no passen única i exclusivament per la família nuclear com a un únic model de desenvolupar-te socialment, doncs també està bé. Si és que a més no és el problema que hi hagi gent, o sigui, no és només un problema que hi hagi gent que no té fills perquè no pot. És que no passa res si hi ha cada vegada més gent que no té fills perquè no vol. És que no passa res i no. Tothom ha de passar per un model que, a més, genera molta infelicitat també, que és el fet de la família nuclear, de pare, mare, fills, casa con valla blanca i perro, no? És com... No és negatiu que hi hagi gent que no vulgui tenir fills i que tingui altres projectes de vida. Igual no tenen fills però tenen amics, jo què sé, és que no passa res. En fin, vamos al siguiente. Esto actual nos obliga a estar adaptándonos. Necesitamos economías, educaciones, estructuras adaptables. Ya lo decía, por ejemplo, José Luis, ¿no? Necesitamos adaptación, precisamente. La economía se puede desarrollar perfectamente, pero es que ya hemos consumido tantos recursos que estamos básicamente consumiendo los recursos del futuro. Estamos en un déficit, mejor dicho. En un déficit, es así de sencillo. O sea, si es por vivir mal, no, acá no proponemos vivir mal. Ya se vive mal, ¿sí? Lo que se propone es que simplemente no es si queremos o no, sino que tendremos que decrecer de alguna manera, no para vivir peor, sino para vivir mejor. Es decir, para salvar el... Uau. Sí. Més discurs i més consciència que tries, no? Sí, i que el presentador aquest pamplina sabat. Bueno, jo crec que té tota la raó. El decreixement és una realitat que s'imposarà sí o sí, perquè hi ha una premissa molt bàsica, que és que el creixement infinit en un planeta finit és impossible. Lo demás són castanyes. Llavors, el que planteja és molt interessant, que és a dir, el decreixement vindrà sí o sí, penya, vulguem o no. Llavors, el que hem de treballar i el que hem d'apostar és per un decreixement que sigui just socialment i que sigui repartit equitativament. Perquè no, hi havia gent, jo he llegit gent que diu no, clar, però mentre els rics no sé què haurem de decréixer. No, precisament és on s'ha de créixer, on s'ha de començar a posar en el focus és en els viatges de jet privat de l'Elon Musk, que agafa un avió per 10 minuts, per exemple. Doncs igual s'han de prohibir els viatges en jet privat. Onda tu, les castanyueles, saps? És que o de creixement o final nuclear, és a dir, no hi ha més. Hem d'avançar cap a un altre model molt més just, molt més sostenible, just socialment. I també crec que és important que tinguem en compte que no podem normalitzar el progrés amb el creixement econòmic malentès, perquè a més és malentès totalment, perquè és un creixement basat en, primer, en les indústries, que estan a unes poques mans, en el sector serveis, que està en molt poques mans també, perquè al final són grans empreses que ho controlen tot, i el que crec que hem d'avançar és cap a una societat
molt més sostenible, on la gent tingui la capacitat pròpia de teixir, com comentava abans, no? Els seus projectes de vida en llibertat, i això s'ha de donar en un lloc, i és en el medi. I el medi és el que sustenta tot i és on hem de viure. Si no vivim en un medi on com comentava el Guille, no tinguem tot l'estiu, tot l'agost, més de 20 graus per la nit, doncs evidentment no podrem viure i arribarà un moment que és o de créixer o morir. I jo sincerament prefereixo de créixer. Sí, total. Però bueno, és el que tu deies, no? Jo què sé, em sembla que Amancio Ortega té diners com per viure amb 1 milió d'euros al dia durant els pròxims 70 anys de la seva vida, que a més no viurà tant, lo siento, Amancio. Llavors és que igual no cal viure amb 1 milió d'euros al dia. No hace falta. En fin, pasemos al següent vídeo. ¿Qué está pasando en Estados Unidos con las leyes antitrans y por qué tenemos que tener cuidado también aquí? En los últimos meses varios estados del país han tramitado leyes que podría llegar a causar incluso que se llegase a juzgar a personas LGTBI con la pena de muerte. Repito, con pena de muerte. ¿Cómo ha pasado esto? Pues empezando poco a poco, primero con las ya famosas leyes antidrag, usando la excusa de que estaban adoctrinando a niños en shows infantiles donde se leían cuentos. Los textos de estas leyes han seguido avanzando, uniendo el drag con las vidas trans, hasta el punto en el que en algunos estados se llega a declarar a una persona trans como criminal sexual si entra en el baño de su género sentido sin tener el sexo registral cambiado y lo ve algún niño. Literalmente en estados como Florida, si una mujer trans entra en el baño de mujeres sin tener puesto que es mujer en el sexo registral, puede ser detenida y condenada como criminal sexual. Y como siguiente paso, finalmente, el mismo estado aprueba una ley que condena a pena de muerte a quien cometa crímenes sexuales contra los niños. Por lo que ahora, tras aprobarse estas leyes, puede considerarse criminal sexual tanto a la persona que viola a un menor como a la persona que sencillamente es trans, va a un baño público y allí le ve a un niño. O incluso a quien ayude a transicionar a niños trans. Los expertos en comunicación han denunciado la retórica genocida que han seguido los partidos republicanos estadounidenses para aprobar estas leyes y que se asemeja a la utilizada también por la derecha aquí, como hace menos de un mes cuando Abascal llamaba a los colectivos LGTBI degenerados que intentaban confundir y mutilar a niños, o cuando Ayuso decía que la ley trans empujaba al suicidio. Y aunque esto al final del día acabará decidiéndolo cada juez en cada caso, en palabras de Curro Peña, doctor en Derecho Internacional, la posibilidad de que te condenen a muerte por ser trans en Estados Unidos dejará de ser cero. Esta tendencia puede continuar e ir a más, allí y también fuera. Hace tiempo que pasamos la fase de dar por sentados nuestros derechos. Ahora, literalmente, toca pelear por nuestras vidas. Pues no sé, és com una mica escalofriante, la veritat, com aquesta deriva reaccionària. Aquesta última frase del Tigrillo, ara no, és molt dura, no? El fet de que per ser trans puguis acabar estant condemnat a mort, que la possibilitat ja no sigui zero, pues, et deixa una mica en xoc. I jo crec que últimament aquí a Espanya, en els últims 2, 3, 4 anys, hi ha hagut, el debat TERF s'ha ficat en l'agenda política i, bueno, de estos barros esos lodos, no sé com és la frase, no? Però que, ojo, perquè quan es van dient tranquil·lament i feliçment frases com que els violadors podran entrar als lavabos de noies, com si un violador necessités canviar-se el sexe per entrar al lavabo de noies, quan es va dient això tan a la ligera, el que acaba passant és que al final hi ha un discurs que es va assentant, que va legitimant a uns posicionaments polítics que acaben arribant a uns governs que acaben fent unes lleis que acaben fent que hi hagi la possibilitat de que per ser una persona trans acabis condemnada a mort. I em sembla com super peliculero perquè passa als Estats Units, però ojo, perquè aquí hi ha un partit, VOX, i un altre partit, WP, que li compra el discurs i que poden arribar a les institucions i que aquí no hi ha pena de mort, per sort, i no aprovaran una pena de mort, no crec, però que poden generar lleis i normes que acabin generant molta violència cap a les persones trans, les persones LGTBI, les migrades, les racialitzades i tothom que no sigui el que ells consideren que és un ciutadà i tot el demás és basura, no? Llavors, bueno, no sé, Carmen Calvo, pues pensa tu 2 cops a l'hora de dir alguna xorrada transfoba, per exemple, que acaba legitimant aquest tipus de coses. Crec que avui hem fet un programa dedicat a senyoros. També sent molt de senyor aquí, però criticant molt el conservadorisme clàssic, no? Que ataca a tots els drets. D'una banda, la part més cotxista al medi ambient i ara amb el tema trans, que crec que, com molt bé comentaves,
cada vegada afectarà més i a l'opinió pública perquè hi ha un partit, que és el PSOE, que s'ha dedicat a legitimar, com tu bé deies, aquesta sèrie de discursos. I també s'ha vist, no, amb la llei Solo sí és sí, quin joc ha fet el PSOE per finalment acabar anant de la mà del PP per modificar-la i també posar en risc el consentiment, que crec que és molt, molt important. Aquesta és l'altra, no? Jo crec que ara amb el del Solo sí és sí que ho comentaves, hi ha hagut tot un tema d'anys de presó, que si anys de presó més, que si anys de presó menys, i al final hem acabat portant el debat en un marc conceptual que li juga molt a favor a l'extrema dreta, que és el punitivisme, que és solucionar-ho tot amb anys de presó. I sembla que no pugui tenir res a veure, però té tot a veure amb el vídeo aquest del Tigrillo, no? Perquè solucionar problemes, que el poder conservador considera que són problemes, que és que hi hagi que existeixi la gent trans, que hi hagi drags, que hi hagi penya LGTBI, que hi hagi nens i nenes que creixin amb llibertat i sense odiar-se a si mateixes, quan el punitivisme s'imposa com a marc i pensem que tot es soluciona amb anys de presó, acaben també fent-se lleis que acaben dient, si eres una persona trans, igual acabes condemnat a mort, ¿no? En fin. Pues yo crec que con esto y un bizcocho, hasta mañana a las 8, crec que ens ha quedat un molt bon programa i simplement agrair-vos que ens seguiu aquí avui a la Futura Channel i com ja sabeu, podeu estar a l'espera perquè la setmana vinent no tenim més programes, però ens veiem a les xarxes i compartirem molts vídeos que estaran disponibles per tots i totes vosaltres. Adeu!